Portem hora i mitja de festival, més de 14 premis entregats, 550 curtmetratges són els que s'han presentat. Són moltes hores, moltes hores, moltes hores. Hi ha hagut tota mena de personatges. Jo he tingut oportunitat de veure uns quants curtmetratges, des dels murcianos de Múrcia, com deia el Miqui Esparvé, a un sonat que trucava per telèfon al telèfon de l'Esperança, que es volia suïcidar i havien d'intentar evitar-ho, a una dona, una àvia, que se sentia jove i es posava tot el dia a la banyera, allà arrugadeta, ella, arrugadeta per l'aigua. I també vull agrair molt al jurat, a la Raquel Abad, al Javier Millán, a la Margarita Chabate, al Josep Belfort i al Dani de l'Orden per fer de jurat, o sigui, un fort aplaudiment per ells, sisplau. Papelito por aquí. Atenció, que només me'n queden dos, eh? Aquí en tinc molts. Se m'agraeixi molt, només en queden dos, eh? Tranquils. L'altre estan tots en blanc. El premi del públic al millor curtmetratge secció oficial. Que si crítics de cinema, que si la il·luminació, que si referències al cinema dels anys 70, que si no sé què. Aviam, els curtmetratges, el cinema, està fets per ser vist. Per la gent de carrer, que no analitza, no dius, oh, aquesta llum, aquesta contra... No. Llavors, aquest premi l'ha escollit el públic. Entrega el premi del públic la Rosi Grados, gerent de les oficines de Vilanova del Camí, del patrocinador Seguros Bilbao. Bona nit a la gent de Vilanova i a tota la que ha vingut de fora, que ens visiten avui uns nens de França, també els volia saludar, que estan d'intercanvi a l'institut. És un gran honor per a mi entregar un premi en el marc d'aquesta gala aquest vespre en nom de l'empresa patrocinadora que represento i en el meu propi. És un orgull tenir aquesta oportunitat i volia aprofitar per dir també que sóc molt fan de la Ingrid. Ingrid Rubio, m'agrades molt. Más allá del jardín, haz conmigo lo que quieras. Y aquella expedició del corazón de l'oceano que va ser inoblidable. I l'Infidels de TV3, apassionant. Bueno, dit això, el cortometraje ganador del premio del público, escogido entre más de 900 personas, ha sido Para 17 años juntos, de Javier Fesser. Sube a recoger el premio Ana Aldea y Ramón Domènech, de la distribuidora Jack. Hola, bona nit, moltes gràcies un altre cop. A l'equip d'aquest curt tampoc ha pogut venir aquesta nit, però de part seva moltes gràcies a tot el jurat i a tota l'organització per aquest premi. Gràcies.